És una exposició amb llum. Consisteix en fer una imatge graciosa o divertida que es compongui de dibuixos fets amb llums. Llavors, el procés és fer servir llanternes i perquè no estigui tot de color blanc, perquè seria molt soso, posem paper de transparent de colors. No és res difícil, només tens que agafar un fons negre. I el que fem és tanquem les llums, però ha de ser un lloc molt, molt fosc, perquè si no, no es captaria bé la imatge. Es clica el botó i ja et queda la foto en el moment ja que has acabat. Perquè surti una persona, la persona s'ha de quedar quieta. Llavors, clar, amb tanta foscor no es veuria. I fem servir un flash que just en el moment pues, surt la persona. Llavors tenim uns segons perquè la càmera capti la llum. Són com 15 minuts o 5. Segons. Sí, segons. I amb aquests segons ens hem de donar pressa per dibuixar, posant així la llum de la llanterna perquè si no, òbviament no es veu. I ja està. Bueno, no sé, pensava en coses que he vist a la tele o coses que he viscut o coses que hi ha, per exemple, en el mar o alguna cosa per fer la foto. Bueno, el que passa és que surto amb una cara una mica rara, però no, millor que ho vegin, perquè la veritat és que és bastant peculiar això de fer dibuixos amb llum i jo crec que a la gent agrada, és una cosa així diferent.